Pues tot jo passava festes. No? Hi havia gent que mos deia, per què feies aquest acte precisament en un dia així? Nosaltres hem dit que és un dia boníssim. La gent... Hi ha hagut molt bona resposta. A més, era un dia que no hi havia moltes activitats. Per tant, vam trobar que era un dia molt adequat. Bé, avui és una festa, que ve a concloure els treballs, la feina de molt d'anys, d'una persona, que és l'Esperança Llebrés, al meu costat, que s'ha dedicat a estudiar l'obra d'aquest pintor. Pot ser no tan conegut per gran públic, Jaume Marquant, però que és un pintor que té un nom destacat dins el panorama de la pintura a Mallorca, sobretot del paisatgisme. Jaume Marquant és un autor que aquí podreu veure obra seva des de la dècada dels anys 30 fins a la dècada dels 70, i a més, com a petita anècdota, hi ha una obra seva dels anys 20, quan ell comptava una quinzena d'anys. 12-14 anys. Per tant, ja se pot intuir el desig de dedicar-se a la pintura, tot i les dificultats que de fet durant la seva joventut hi va haver, materials, la suposició de la família, etc., que després potser en Esperança mos ne parlarà una mica. El títol de l'exposició és Des de la soledat i el silenci, la pintura de Jaume Marquant, i ho podreu veure aquí a la sala, per tant, si teniu coneguts, que us pugui interessar, per favor, els olells, se podrà veure fins dia 25 de març. Després, aquesta exposició també se podrà veure en el Centre Cultural Cap Vermell de Cala Ratjada. Se tracta d'una exposició conjunta entre els ajuntaments de Capdepera i l'Ajuntament de Sant Llorenç, i per tant també vull agrair a l'Ajuntament de Capdepera, que tenim aquí nosaltres, en Pere Cortada, que és el tècnic de turisme, tècnic de cultura, que tenc el regidor de turisme de Sant Llorenç aquí de l'hora. Per tant, el tècnic de cultura, Pere Cortada, de Capdepera, i el regidor de turisme de Sant Llorenç, Colau Bordal. Per tant, vull agrair a Capdepera, primer que tingués iniciativa, és un autor que va néixer a Capdepera, i per tant molt vinculat amb aquell municipi, i des de l'Ajuntament de Capdepera li volien fer aquest homenatge, que és aquesta exposició. Molts varen proposar que hi participassin i tots els varen dir que sí, i s'hi ha anat fent feina durant aquests mesos. És una exposició formada per 42 obres de, com us deia, un autor que travessa, que viu tot el segle XX. Neix l'any 1908 i morirà l'any 1999. Aquestes 42 peces són representatives de diversos gèneres, de maneres diferents de treballar, i com vos deia, van des dels anys 30 fins a la dècada dels 70. Volia agrair, primer de tot, la presència de tots vostès, després, com he dit, d'en Pere Cortada i d'en Colau Bordal, la representació de l'Ajuntament de Sant Llorenç, també un agraïment molt, molt especial a tots els propietaris d'aquestes obres. Hi ha més d'una vintena de persones que han cedit molt generosament l'obra, perquè per tant és una oportunitat que tenim de veure peces molt significatives d'en Marquant de tota la seva vida, que clar, com que estan en mans de particulars, és difícil poder-les veure. Pots veure una, pots veure dues, però no totes és conjunt. I per tant, ens dona una idea molt clara de la seva manera, del seu llenguatge, de la seva signatura. Per tant, moltíssimes gràcies a tots els propietaris. I sobretot, com deia abans, a l'Esperança Llebrés, que s'ha dedicat molt d'anys a estudiar aquesta figura, que a més està enllestint un llibre que desitgeu poder veure aviat, un llibre en el qual hi ha tota una catalogació d'un estudi i a més una catalogació de l'obra d'aquest pintor. I també, com li deia, a part de la feinada i l'esforç i l'energia, que també hem tingut molta paciència en altres, perquè sempre hem hagut d'anar estirant una miqueta. No? Abans de donar la paraula als meus companys, dir-vos que de fora hi ha una copeta de cava, per tant, amb aquest petit acte d'inauguració, vos convido a anar de fora a agafar una copeta i entrar dins la sala per visitar l'obra. Bones tardes. Quan he vist l'exposició li dic una esperança, li dic com un incluït gallina de piel, fa la pell dividina. És el que ha dit en Pere, una oportunitat única,
i una feina que només podia fer en Esperança Llibres. Quan vaig saber que feia el llibre, tot el que li vaig proposar, escolta, és que tu, que tens el contacte amb els propietaris, que has anat a veure els quadres, que els has fotografiat, hauries de fer una altra feina paral·lela, que és demanar-los que mos deixessin els quadres. Tu que els coneixes, tu que has tingut aquesta relació, i que eres l'únic que ho podria fer, evidentment. I bé, menys mal que li va agradar la idea, el projecte, que a més tenim, no sé si en el Consell l'arribarem a valor o no, perquè ja mos hem cansat de si sí o si no, perquè també has de destacar que sigui un projecte conjunt i això, agrair, com ha dit en Pere, a tots els propietaris que heu fet possible i que heu deixat les quadres, perquè possiblement no se torni per a organitzar una exposició. Serà molt difícil tornar a organitzar una exposició com aquesta, ja em m'atreviria dins la vida. I un apunt més. Quan ja enllestirem una mica de projecte, el regidor, que avui fa poc va venir, que té 30 anys, 35, no sé, 35, una cosa així, clar, no havia sentit parlar mai d'en Jaume Marquet. I és que, diguem, l'han deixat a s'oblit i les generacions joves no el coneixen, perquè no han sentit parlar mai d'ell. I va ser una reflexió que feren plegats, també amb esperança, de dir, sí, és que ja tenim una edat i a poc pues, ja sabem qui és en Jaume, hem tingut l'oportunitat de conèixer el Marquet, però la gent jove no. I crec que també és una oportunitat única per donar-lo a conèixer a la gent jove. No? Bé, no, en esperança de ser que en sàpiga, ser que mos ha de demostrar de tot això. I gràcies. Gràcies, Pere. I benvinguts a tots i tots. Jo a Sant Relé sí que ho havia sentit qualque vegada, però clar, no havia dit pot caure per no ser l'extensió d'obra que veig aquí i a més sí que molt serveix on pot seguir la coreografia i d'ell, que mos apropa una miqueta més a la seva obra. I més sent un pintor pues, també de la zona, diríem, ja no només que ha de parir, sinó també de la zona, i dir que bueno, és per nosaltres pues, una satisfacció. Agrair com sempre, pues, l'esperança per la provisoria. En Pere, que és un referent i a més la màniga, ell i un referent la màniga també dins la zona, que per nosaltres turísticament, que és el que jo dic més, pues, també ens ajuda molt a compensar aquest defà sensibilitat que tenim de turisme i de, bueno, per donar una oferta també, no només de platja i sol, sinó també algo més lúdic o més de cultura. I que el mantenim pues, també tot l'any. I bueno, que veia tothom i bueno, que sigui extensiu, que mos acompanyeu i gràcies a tots. Bones tardes a tots. Moltes gràcies per compartir aquest moment amb nosaltres. I vull agrair sobretot a l'Ajuntament, perquè de qualque manera, si l'Ajuntament no s'ha vingut en els fets culturals, tot això no s'ho pot fer. No? És a dir, tant l'Ajuntament de Sant Llorenç com l'Ajuntament de Cal de Pere. Després, en l'agraïment també en Pere Sant Andreu i en el seu equip, per la feina que han fet, per la seva mobilitat i la seva professionalitat. En Pere, perquè et certifets d'aquesta exposició, en realitat, que va ser el que va tenir la idea, i d'aquí, aprofitant que jo estava fent aquesta feina sobre el Marquet, ell va pensar que era el moment més idoni per fer-ho, i sobretot en els col·leccionistes, perquè, evidentment, sense implicació i la generositat dels col·leccionistes, aquesta obra no s'hagués pogut veure. Eh? Ara passaré una mica a explicar un poc el que és l'exposició. No? Bé, aquesta exposició
abasta una mica el que és la seva trajectòria, és a dir, les diferents etapes i els diferents gèneres que el Marcant va cultivar a la llarg de quasi 60 anys de trajectòria. És a dir, hi ha retrats, són bodegons, hi ha interiors domèstics, interiors que no són domèstics, hi ha unes obres, en concret són dues, que estan a mig camí entre la crítica social i la caricatura. També hi ha obres que participen d'un parell de gèneres i, exceptuant, que no han pogut tenir l'accés a aquestes, una obra religiosa, l'única en realitat que el Marc Alcàs Sabent que s'aconsegui, i un parell d'obres que tenen drets surrealistes. No? Però ell, a partir dels anys 40, el paisatge se converteix en el seu mitjà d'expressió. I si bé té altres, ell, com re, altres gèneres, és considerat sobretot un paisatgista. Un renovador, per cert, del paisatge, i un dels més interessants i més personals paisatgistes de la segona meitat del segle XX, aquí a Cerdanyola. Bé, l'obra de Marcant en realitat és el resultat d'una lluita, perquè ell va des de molt petit, la seva família s'oposava, no entenien aquesta afecció que tenia el nen per la pintura i el dibuix, i li van voler llevar a força de càstigs. I a més va començar a ajudar, la seva família era una família de menestrals, de fusters, i ell va haver de començar a fer feina, ajudar a la fusteria en 6 anys. Els seus conveïns tampoc en tenien molt bé en aquell moment, heu de pensar que això era, imagineu-vos, en els anys, ell va néixer en 1908, els conveïns no en tenien tampoc aquesta afició que tenia per l'artístic, ho trobava una espècie de centricitat. Posteriorment, quan ja era adult, va tenir crítiques molt dolentes a un moment determinat, per part d'una crítica també que per altra banda era molt conservadora, no entenia molt bé aquest tipus de paisatge, no era l'habitual, no? Que s'estava fent. Després va tenir moltíssim de problemes econòmics, no? De fet, ell no va viure mai de la pintura, va viure per la pintura. No de la pintura, perquè acabava de fer sempre, se va dedicar a altres oficis que no tenien res a veure en res artístic. Després també, a part d'això, era un home que tenia moltes inseguretats, accentuat això també per fet de que l'aturava una mica, i era una persona que va de lluitar també contra les seves pròpies contradiccions. Ell és un home que se va formar ell mateix, és a dir, és un pintor autodidacte, que sempre va fer el que va voler en realitat, perquè ell estava bastant al marge de grups, de tendències, de moviments, sempre va defensar el seu fet creador per damunt d'altres circumstàncies, i en això se va dedicar, malgrat havia de fer altres feines, els moments que tenia lliure ho aprofitava per anar pintant, esperant, amb il·lusió, es poden viure realment de la pintura. Ell ho va provar, però no li va anar bé. De fet, l'any 57 hem deixat cap de pes amb el cap a Palma, en la intenció que la seva obra sigui un poc coneguda. Mireu poc el guió perquè si no ja m'estic perdent. Hem dit que la seva obra és una obra autodidacta, totalment. És el resultat d'una feina solitària, i va ser, en un moment determinat, va ser un pintor un punt marginal. No marginal, sinó marginal en el sentit que va anar una mica de contracorrent. Va ser, bueno, la Cristina Ros el
va denominar com a tangencial, com anar anexant un poc a les partides per la tangent. No? Mm? I bé, ell sempre parteix de les seves pintures, sempre parteix de lo que té a prop. En realitat parteix de coses, de paisatges, d'objectes, que són fàcilment reconeixibles, són bons de reconèixer, és a dir, són la gent, els paisatges, els objectes que l'envolten. Eh? És a dir, que té més proper, són els objectes quotidians, íntims. No, no, ell no pretén fer grans obres de gran temps, ni fer els penya-segats de la serra de Tramuntana. No, ell vol fer lo íntim, els seus racons, el que té a veure, lo quotidià. Això és el que li interessa. Però mitjançant un llenguatge especial que transcendeix una mica també aquesta quotidianitat. I en el final té una obra, el resultat de la seva obra és una obra que té molta poesia, és a dir, lo quotidià, aconsegueix que lo quotidià es torni poètic, de qualque manera. Ell, però malament, la seva inspiració, sí, el que l'envolta, no pretén ser mimètic, ell no li interessa la còpia. Ell el que li interessa, és expressar, expressar el que sent a cada moment, el seu món interior, el seu moment psicològic. I és el que agafa una mica, tot això agafa una mica del concepte romàntic de que el paisatge ha d'expressar idees, ha d'expressar sentiments, ha de provocar emocions. I en això és això el que va. Ell, els seus paisatges són més bé evocatius i són una mescla de realitat i del seu món interior. I sempre són aquest reflex d'aquesta manera d'estar en el món i de percebre un entorn. El percep un entorn és una manera i és el que intenta expressar. Bé, tot això, tota aquesta poètica, l'aconsegueix mitjançant l'utilització, sobretot, de lo que ve el va obsessionar sempre, que va ser la llum. És a través de la llum, el color, com podeu veure, i després la composició, la manera de compondre l'espai. Si ell se basa sobretot en el record, perquè ja he dit que no és, ell no copia, ell se basa en el record. Ell, quan va passejant pel camp o per la ciutat, el que li queda en el record, la impremta que li va deixant això, després fa una quantitat d'arbossos, fa dibuixos preparatoris, i posteriorment, en el taller, quan empren la tela, tot aquesta cosa que té dins el cap, tot el que recorda, naturalment els records són com són, no són sempre real del tot, no són del tot objectius. I doncs, a partir d'aquí, ell el que va és reestructurar l'espai, per exemple, o va fent composicions, va llevant coses, va afegint, segons el que vol expressar cada moment, segons el seu moment vital. I per això té aquests paisatges que, si bé els que coneixeu els llocs, reconeixeu bé, però hi ha qualque cosa sempre hi ha qualque cosa que te crida l'atenció, que no acaba de ser del tot, tot real, perquè en el final mescla un poc la realitat amb la fantasia, amb la seva fantasia, amb la seva manera de veure aquest entorn. Que és molt subjectiva, evidentment. Dit això, bé, també vol dir que com és normal, al llarg de la seva trajectòria té bastantes influències.
influències, però que són molt puntuals, perquè són determinades obres, és a dir, no són influències en el conjunt de les obres, sinó en concret a qualque obra. Ja he dit que té influències a nivell conceptual, en realitat no a nivell formal, de romàntics, però també té obres que són acadèmiques, més acadèmiques, algunes que tenen trets surrealistes, simbòlics, també té fins i tot elements japonesos, com poden ser el Renaixement i el Barroc. Però tot això està passat pel seu camí, per la seva personalitat, està sacsat, de qualque manera. I ell li posa sempre, sempre, aquesta visió pròpia, personal, molt original, per dir-ho de qualque manera. Us he dit aquesta obra plena de sensibilitat i de lirisme, en certa manera, i també un punt, té un punt, un poquet de misteri. Bé, dit això, el que ja va dir, són 42 obres que van des de la primera obra, una de les primeres obres que se coneix, que és dels anys 20, de quan tenia, dels primers anys 20, de quan tenia 12 o 14 anys, fins a una obra de l'any 76. Ell, l'any 75, pràcticament deixa de pintar per qüestions de salut, i té un parell d'obres que són un poc posteriors, però jo tenc la teoria que aquestes obres els tenia, en realitat les tenia començades i les tenia bastant avançades. L'únic que va fer és acabar-les, però ella pràcticament a partir del 75 quasi deixa de pintar. I són molt d'anys que va deixar de pintar, perquè va morir el 99, és a dir, hi ha un marge molt llarg. L'exposició està muntada per ordre cronològic. Per tant, heu de començar, diguem, bé, veig que aquí hi ha un panel, aquest panel hi ha un resum biogràfic i després hi ha un altre panel, les exposicions col·lectives i individuals. A partir d'aquí comences l'exposició. Heu d'anar tot el temps a la dreta, i quan heu acabat heu de tornar aquí mateix i heu de fer tota la banda del mig. Per seguir, exactament, vas veure un pedagol. Per seguir, diguem, aquest ordre cronològic. I res, no me'n vull molestar més i crec que ja està. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Una altra cosa, per qui vos interessi, aprofundir una miqueta més en l'obra del Mercant, dia 21 de gener, a les 7 de l'hora baixa, farem una visita guiada, a qui vos interessa, que ja ho sabeu. I res, després, a les 7 i mitja, hi ha un concert íntim d'una cantautora, i de Marc Dimalt, no sé si no m'equivoc. I res, moltes gràcies per la vostra atenció i res, espero que vos agradi.